Hola, soc en David, estudiant de la UAB. I avui nosaltres està l'Arnau, estudiant del grau de nutrició primària, que ens respondrà les preguntes. Arnau, explica'ns, quina diferència hi ha entre els diferents graus d'educació? Els graus d'educació són molt diferents de lo que un estudiant es pot trobar al batxillerat. En primer lloc, el grau d'infantil es tracta, si tu t'interessa realment com es desenvolupa l'infant i com acompanyar-lo en un entorn d'una classe, tu pots passar molt bé amb el grau d'infantil, un grau plantejat de manera molt diferent i on s'avalua d'una manera molt més pràctica. Però si el que tu t'interessa és ensenyar aquelles assignatures matemàtiques, llengua, i ensenyar-les d'una manera molt més interessant i atractiva, el que tu et pot interessar és el grau d'educació primària. Finalment, si el que t'interessa és fer tot això, però a més fer totes les classes en anglès i guanyar una formació especialitzada per poder ensenyar aquí o en un altre país, el grau d'educació primària en anglès pot ser una opció per tu. Finalment, si el que tu t'interessa és tenir una formació molt variada on puguis aprendre de tant d'infantil com de primària, també oferim el doble grau. Vale. Moltes gràcies per la teva resposta.